la línia blava, sisplau. Bueno, comencem liant-nos amb un projecte un any i mig abans, amb l'Oliver Vallès, dient que creiem que aconseguirem fer-lo, creiem. I treballem durant pràcticament un any i mig, buscant patrocinis, muntant la logística. La gent se n'oblida d'això. Per arribar al punt de sortida hi ha molta feina abans. Això és com un pla d'empresa. O sigui, hi ha molta gent que físicament està preparada, hi ha gent que tècnicament té el suficient nivell, hi ha gent que es pensa, això no se sap fins que estàs allà, que mentalment també ho superarà, però hi ha molt poca gent que està disposada a treballar durant tant de temps. Allà comença, Vull dir que és molt important que a l'inici no és això. Després, a partir d'aquí, agafes un compromís molt important amb el projecte, que és una de les coses que t'ha de facilitar l'èxit, t'ha de facilitar superar els obstacles, el compromís. La gent se n'oblida d'això. Això no és un caprici, això no és un esport, no és un divertimento. T'hi jugues la vida i t'afecta a nivell professional, personal, familiar, etc., a tots els aspectes. I el compromís a mi em porta, fins i tot, a treure'm l'apèndix preventivament, sense tenir ni cap símptoma ni cap necessitat, perquè a mi no m'agrada córrer riscos innecessaris. Llavors, en un lloc així, per exemple, un atac d'apèndix en la qual se t'inflami, t'exploti, et crei una peritonitis, allà no ens ve a buscar segur cap avioneta ni cap rescat. És impossible ni per visibilitat, ni per temps, ni per fred. I amb una peritonitis allà has palmat. Llavors, com a mínim, sabia que no palmava d'apendicitis. Representa la Terra o l'espai més verge que hi ha del nostre planeta. Un lloc on les aventures encara tenen un sentit impressionant. L'entrenament, una mica com ha dit el Carles, vivim en un entorn per sort privilegiat i jo crec que una cosa així no la pots entrenar específicament. L'entreno ha de ser dels últims 5, 10 anys, 15 anys de fent coses, diguem-ne, exigents, tant a nivell físic com a nivell mental. O sigui, és el que costa més, allunyar-te de les persones que estimes i dels llocs que estimes tant. Que no a vegades l'objectiu en si, però jo sempre he defensat que s'han de perseguir els somnis. Intentem fer-ho amb el nostre propi esforç. En el seu cas utilitzaven gossos, no? Però clar, aquest avantatge que tenien ells es veu compensada llargament amb els avantatges que tenim nosaltres en quant a bàsicament a tecnologia, no? Nosaltres estem connectats, podem parlar amb una base propera cada 2 dies, podem tenir un rescat en cas d'emergència, que ells evidentment no ho tenien, i té uns certs avantatges, i la roba, la tecnologia moderna et permet moltes coses. Per altre costat, l'esforç l'hem de fer totalment nosaltres. I fer-ho això amb l'any del centenari, intentant coincidir amb la data que farà exactament 100 anys, que és el 14 de desembre a les 3 de la tarda, ens dona, la veritat, molt més sentit i ens connecta amb els veritables aventurers, els veritables exploradors que eren els que van començar a fer aquestes animalades. L'entrada a l'Antàrtida nosaltres la fem des de Punta Arenas, al sud de Xile, amb un avió especial, és un avió gran, un avió de càrrega i de passatgers, és un Ilyushin rus, una tripulació russa, molt catxonda, un avió que no té finestres, per dir-vos alguna cosa, tipus militar, no, diguéssim, i hi aterra amb una pista de 8 quilòmetres de gel pur, i no pot ni frenar ni fer res durant els 5-6 quilòmetres que està lliscant per reduir la velocitat. Sí, estem allà un dia, fem una nit allà. Dorms, Albert? Casi, estoy en duermevela. En duermevela? Ostres, sí, tu, estic
perfecte, tu. A 3:15 de la matinada d'aquest dissabte. Ja comença a ser hora. Apaga la llum, tu, abans d'anar a dormir. 29 d'octubre. Carles? Sí, ara Apaga la llum, l'apagaré. que sempre te descuides oberta, tu. Ara. Allà hi passem només un dia i mig, perquè esperem que faci bon temps perquè ens portin al punt de sortir de la nostra expedició i, per sort, el dia següent fa bon temps. Hèrcules Inlet, i a les 4 o 5 de la tarda ens deixen allà i a partir d'allà comencem ja la nostra travessa amb totes les il·lusions, tota l'esperança, tota la confiança de que tot aniria rodat. Vam veure que la roda era quadrada. Impressionant el lloc, Impressionant el lloc. I Albert, com va això? Bé. Fem poc, Fem? Una hora i mitja, més o menys. Una hora i mitja, sí. El blanc infinit. Al sud, el pol sud està allà al front, però encara a 1.100 i pico quilòmetres de distància. Aquí tenim la nostra traça, darrere la meva pulca. Aquí una mica de baixada, és curiosa, anem al pol sud i estem baixant. Aquestes baixades són per matar-se. Que és impressionant. Per ser la primera acampada, clar, però és molt tard. Avui anem molt tard, són les 9:30. Normalment hem d'estar acampats a les 7, no? Sí, com a molt. Perquè fa molt fred a aquesta hora i ens ha agafat molt vent i encara ens falta la pràctica. És el primer dia d'acampada i tenim un merder del 15, tu. Ens trobem aquella tarda, de fet, la primera etapa és una etapa molt curta de 4 hores, una tarda, des que ens va deixar a l'avió aquest, el Twin Otter, fins que ja és l'hora de, diguéssim, de parar i descansar, perquè has d'agafar una... Sempre és de dia, però no pots moure't sempre que vols, has d'agafar una disciplina d'horari, crear-te un dia i una nit tu mateix, l'has de crear. Llavors decidim ja a les 8 parar. Avui dia de no dormir tard. Esmorzem allà a les 7:30 o 8. El dia següent continuem, trobem una etapa dura que es va complicant cada vegada més a nivell de condicions climatològiques. Déu-n'hi-do. Té la marinera del dia. Amb desnivell, amb mal terreny, patina molt, a vegades per gel pur i a vegades perquè fa pujada i a vegades per s'estruguis que anem trobant irregularitats en el terreny, en definitiva, i es va complicant de vent i visibilitat.
fins que a les 6-7 hores decidim parar per prevenció i esperar un millor dia l'endemà. Aquest millor dia de l'endemà tarda 12 dies en arribar. Estem 12 dies parats a la tenda. Quan dic parats vol dir sense poder moure'ns en absolut ni un metre, amb una tempesta de vent i neu, de veritat, que feia por. Ens feia patir per nosaltres sortir fora, però dins de la tenda estàvem bé, estàvem refugiats, però ens feia patir fins i tot perquè cedís la tenda es va estripar en algun lloc, perquè es movia, era tremendo. Què, Albert, com ho veus això? Després de 5 dies, no?, tirats aquí dintre? 5 dies aquí posats, intentant no menjar-nos el coco, i passant l'estona, no?, enamorant-nos mútuament, això, i esperant que el calendari no ens agobi per poder tirar quan faci bon temps. Impressionant com bufa. Estem al principi de la travessa i ja portem 6 dies encallats. Era arriscat començar tan aviat i hem pringat. La nostra vida ha estat marcada pels projectes de l'Albert, o sigui, han estat inclòs dins la nostra vida, els hem agafat, ens hi hem adaptat d'alguna manera i vivim perfectament bé amb aquestes absències que hi poden haver, amb aquestes incerteses, amb aquestes, a vegades, aquests patiments. I desespera una mica estar parats tants de dies, a part de les incomoditats i a part de tot el rotllo. Estar parats tants de dies, sobretot sapiguent el que ens queda. Hi poden haver tempestes, hi poden haver cansaments que t'obliguen a parar. Calcular que el dia 14 de desembre estaràs allà, ho trobo d'alguna manera una mica utòpic. O sigui, està molt bé, pots plantejar-te aquell objectiu, però has de tenir claríssim que és molt possible, que tens moltes possibilitats de no arribar-hi. Perquè ens fa patir de no poder completar l'expedició tant pel calendari com per l'alimentació, perquè tenim autonomia per 55 dies, però gairebé ja estem amb aquests 55. Ens falten 3 dies per estar al límit dels 55, comptant que tots els altres vagi bé. Carles, bon dia. Bon dia. Portem aquí 8 dies, 8è dia. 8è dia. Amb uns campions. I això no para, anem batent tots els rècords possibles. La tormenta sense fi. Sí, persistència, persistència, persistència. Cada dia el mateix. Cada dia pitjor, tu. I al final, cada dia pitjor. al final sembla que rebentarem nosaltres. En veritat, no sé si se sent aquí a la càmera, però hi ha un vent a fora terrible. Durant la nit semblava que ens arrenquessin la tenda, tu. Sí que se sent, sí. I encara ara està normalet. Al vespre hi havia moments que semblava que ens arrenquessin la tenda, tio. Sort que ja porta dies aquí sentada i és impossible d'arrencar això, si no és trencant-la. Exacte. Doncs què vaig a fer? Vaig a mirar aviam a fora què passa, tu. Que l'obrim al matí. D'entrada ja... No sé si es veu, però ni sobra. Ni sobra. Has vist, Carles? Hi ha una barrera, la pala, si la puc treure. Uah, tio, s'ha colgat, el vent aquest. Quina tormenta, tio. No sé si es veu amb la càmera. Estem colgats de neu, tio, una altra vegada. Albert, com està per aquí fora? No ens en sortirem d'aquí, Mira, les ulleres per dintre. Me les he tret un moment, mira com han quedat, per dins. Un moment que me les he tret per mirar una cosa, el trineu.
Està fatal, tio. Això que avui toca una mica el sol, però no es veu res. La veritat que dels 11 viatges que he fet entre Àrtic i Antàrtida és el més dur amb diferència. És que no para. Sembla que sigui una cosa ja permanent, per sempre, un bucle. Sembla que estem dins un bucle i que ens hagin condemnat a estar aquí sense poder sortir. Estem presoners en vida, sembla que ens hagin enterrat, tio. És una mica desesperant, però bueno. 10 dies. Almenys tenim menjar, estem més o menys amb una temperatura més o menys, mira, estic sense guants escrivint a la tenda i ja portem 10 dies. Però demà serà l'11è dia que estem aquí bloquejats i coincidirà amb el dia 11 del mes 11 de l'any 11. O sigui, demà canviarà tot, estic segur. S'ha de ser positiu. Albert, bon dia. Albert. Bon dia. Hello. Hosti, tio, aquí cada dia fa més mal temps, Carles? Sí, noi, sí. Cada dia, tu. Has vist com ha bufat aquest vespre? Sí. Era horrorós, I estem a dia 12 de novembre. Saps com fa que estem aquí? Sí, 12 dies, tio. Doncs imagina't. 12 dies aquí, enterrats. Però és que a més cada dia fa més mal temps, tio. Sembla que ens quedarem a viure aquí, És molt relatiu, o sigui... Vaig a fer això. Quan acabaré? No ho sé. És millor pensar això, quan acabi, que no pas dir tal dia, tal hora, i si el dia 14 acabo, el dia 18 estic aquí. Bueno. Sembla. A veure, diuen que a partir de demà millora ja i podem sortir i comencem a fer quilòmetres, perquè... Estic pixant, tio. Sí? I mira, veus, avui m'he posat la polsera de la bona sort, la que porto als Pirineus sempre. Portes masses amulets, per això et va així la cosa. No. Un es contradeix amb l'altre, n'hauries d'haver portat un, no una caixa sencera com portes. Ahir hi havia una veu que em deia que me'l posés, Si portes i me'l vaig posar ahir a la nit. Portes més amulets que no pas material. Clar, després un es contradeix amb l'altre. No. Bueno, tu... Ara es dorm bé aquí, tio? Sí que es dorm bé, sí. Ja estic acostumat a tope. Portant l'ampolla de pis i que no es confongui amb la de beure. Això. Jo per sort en tinc una amb un forat gran, que aquí el col·lega s'ha agafat una... Que bé, tu. El sobrant i el tirem aquí en un forat que hem fet, que a mi em sembla que aquest forat ja arriba al Pol Nord, tio. Ara te'n recordes d'aquells moments que tothom ens deia quina enveja de poder marxar, quina enveja. 12 dies que portem aquí i encara no sabem els que portarem, perquè aquí ens van dient que millorarà el temps i tal, que baixa el vent, però la veritat és que cada dia ha estat bufant gairebé més fort, tu. Aquest vespre fotia por, Bueno, ara vaig a pensar-me quan sortiré a fora a fotre un ninot de neu. Això és una operació delicada. És la gran operació del dia. En fi. Les temperatures aquí, durant els dies que vam estar a la tenda, vam arribar a temperatures de 44 sota 0. Però estàvem a la tenda i la mesuràvem a fora, Estarem aquí 3 setmanes més. No ens van venir a rescatar.
sweet home. Farinetes per a sopar i comuna i galliner a la galeria. És la teva pulca, no, aquesta? És vella, tio. Ens hem d'anar amb cuidado perquè és que si la trenquem la tela. Collonant. Adéu. Està enterradíssima. Ja hem de buscar els pals, els esquís de recanvi. Tot per aquí dins. Sí, sí. Hasta sap greu, deixar aquest lloc. Sí, haurem de marxar. El 13è dia vam forçar a moure'ns com fos. Les condicions van ser una mica millors, però només vam fer 4 quilòmetres. I allà on vam arribar ens vam posar en un lloc que hi havia moltes esquerdes, sense visibilitat, ens feia por moure'ns i ens vam quedar un altre dia parats. Un altre dia parats. O sigui, havíem avançat 3 dies i havíem fet 20 quilòmetres o 21. Estem un altre dia parats, però durant el dia veiem una mica que s'aclareix la visibilitat, sortim sense esquís i sense recollir la tenda a veure a les esquerdes, a veure el pas, fem més o menys 1 quilòmetre per assegurar-nos de per on podem passar i el dia següent decidim sortir malgrat hi hagi una poca visibilitat o nul·la visibilitat perquè ja més o menys sabem el rumb que tenim que seguir fins a superar aquelles esquerdes. Les temperatures de marxa, el dia aquest que vam fer 4 hores devíem estar uns 38 sota 0, 39, però amb vent, que és molt dur. El que ho fa complicat aquí sempre és el vent, més que la pròpia temperatura. Llavors, aquest dia continuem, s'aclareix, es converteix en un dia magnífic, intentem recuperar quilòmetres com fos, trobem un plató que ens permet una marxa relativament còmoda. Allà, 300 metres. Després agafem un altre 100 metres. Déu-n'hi-do quin dia que portem. Però bueno, és el millor. Però allà comença el Carles a tenir unes molèsties intenses al taló, jo crec provocades una mica per la falta d'activitat, o sigui, poca activitat durant els dies anteriors, i ell comença a tenir unes molèsties que pot caminar, però li fa molt mal al turmell. Allà decidim esperar un altre dia amb un temps excel·lent, amb una temperatura boníssima, al voltant d'uns 7 graus sota 0 només, sense vent. Els meus peus. vaya lío amb els teus peus. Veiem les condicions del Carles i veiem que realment ell veu que no està en condicions d'afrontar tota la travessa amb l'energia, la força i la confiança que es requereix. Antàrtida pura i dura. El Carles ha tingut un problema al peu i ha estat impossible continuar. Jo ara només tinc ganes d'intentar continuar fins allà on pugui sol i allà on arribi, on planti el punt final, si és el Pol Sud, perfecte, i si no, on sigui, li dedicarem al Carles perquè em sap molt greu que hagi de marxar. Em vaig cap a casa, però els somnis continuen. Els somnis són infinits. Ok. Bueno, Carles, tio. Cuida't molt, Albert. Cuida't moltíssim. Sortida i a 62, del Pol Sud. No sé si arribaré, però tiraré fins on pugui. No deixa de ser un lloc apassionant.
d'estar fent realitat un projecte que fa molt temps que hi treballo. Passa que, clar, intentava fer-ho sol, a duo, i al final no ha pogut ser per culpa dels problemes del Carles, pobre. Però bueno, l'important és que el projecte continua viu. Em vaig a preparar el material que tinc molta feina. Sent, per un costat, pena per al teu company, perquè tota la seva il·lusió, evidentment, se'n va a la bassa. Se sent respecte per tu mateix, respecte cap a la situació, una mica de por, podríem dir, o el que sigui, de vèrtic, no? Fa vèrtic, veure que en 19 dies només has avançat 30 quilòmetres i que te'n queden 1.120. Llavors veníem d'una situació molt dramàtica, no? Que era aquesta de que feia 12 dies que estaven allà tancats, que era perillós, que hi havia molt vent, que estàvem molt sols. I el moment en què em va dir això, la veritat és que se'm va posar bastant malament, o sigui, va ser una sensació de por i de pensar que tota aquesta duresa que havia passat fins ara amb una altra persona la podia passar ell sol. Se'm va fer dur, molt dur i molt difícil de pair, i la veritat, ho veia molt difícil. Has de continuar, la teva missió és continuar. I a més, et preguntes, et ve de gust continuar? Perquè és molt important això, no ho has de fer només per compromís. I en tenia unes ganes que em moria, em venia de gust, ambicionava arribar, volia arribar. Jo no sabia si podia arribar al Pol Sud. Jo no sabia si podia fer un solitari. Jo no sabia si podia arrossegar aquell carall de trineu durant 40, 50, 60 dies. No sabia els que tardaria. No sabia si podia, però sí que sabia, estava convençut que volia. Volia amb totes les forces que tenia, amb tota l'energia, amb tot el meu compromís. Sobretot és una persona molt vital, supervital. Li agrada viure-ho tot amb molta intensitat i llavors fa totes les coses que fa, no? És com si se li acabés el món, sempre, com si se li acabés el temps. Compta els segons que li queden de vida, segons la mitjana que ell pensa que pot viure, i els aprofita al 100%, al 150%, diria.
estàs a la tenda estàs molt ocupat, perquè si fons neu, que si arregles no sé què, que si eixugues els mitjons, que si descongeles no sé quantos, estàs molt ocupat, fas la crònica, estàs molt ocupat i et passa relativament ràpid. A vegades penses, home, que pringat que estic aquí, que a casa meva estan amb la llar de foc, els meus amics al restaurant, etc. Però bueno, no hi pots pensar molt, perquè, a més, repeteixo, la part positiva, has de valorar lo fort, lo únic, lo intens que és en aquell moment i gaudir-lo. Perquè si no, també, malament, et destrueix. Com anirem demà? Però el que costa ocupar la ment i de pensar és durant les hores de marxa, durant les 10 hores de marxa. Aquí sí que és molt important perquè si t'avorreixes, t'agòbies, se't fa més llarg, et canses més i una altra vegada et destrueix, sempre vas a parar allà mateix. Per agafar energia necessites que sigui realment útil, que t'enriqueixi, no? Després és molt important trobar temes de pensament que et siguin, d'alguna manera, interessants. I aquí, com jo, dintre dels meus objectius, dintre d'una aventura d'aquestes, la part del viatge interior i la part de l'aprenentatge, que per mi són dos vessants importants, tenen molta importància, doncs dedicava moltes hores a això, a la part interior. Mira, hi ha gent que ho fa amb la religió, hi ha gent que ho fa amb la meditació, hi ha gent que ho fa amb altres sistemes, jo ho faig a través d'aquestes llargues hores d'estar amb mi mateix i avançar i caminar, etc. Després tens tècniques, no? Desenvolupes tècniques, en recordar-te, jo què sé, jugues al divà, ja, no sé, quants caps d'anys he passat amb la família i si me'n recordo d'on i què va passar. I jugues allò i a vegades passen 2 o 3 hores i et crea bon rotllo, buscar coses de bon rotllo i a més t'entreté o pensar. Hi ha un dia que vaig repassar tots els dies, cada un, i me'n recordava tots, de totes les expedicions que vaig fer per fer els cims més alts de cada continent. Aquest és un dels moments delicats del dia, gustós, perquè és un mitjó, sempre és un gust, però s'ha d'anar en compte per no desmuntar el bandatge de cinta americana que tinc fet des de fa dies i que si no cau, mentre funcioni, no toco per res. Aprofito per mirar, tinc cap més desperfecte, de moment tot funciona, tinc mal aquí és un mal que em va fent la cinta, però bueno, aquí s'aguanta perquè m'ha fet mal, però bueno, això no impedeix res. Hombre, perquè és molt dur passar això del Pol Sud, l'Everest i fer tantes muntanyes com fa el pare, fer Dakars, però això és molt divertit també. Tu passes bé, descobreixes noves aventures i noves coses. I pots anar a nous llocs. Per si no hi havia prou obstacles, ara se m'ha espatllat la fixació. M'ha quedat encallada i no la puc treure de la bota. He hagut de muntar la tenda amb l'esquí posat tota l'estona i quan ho he tingut tot a dins m'he tret la bota i m'he posat a dins amb l'esquí.
Truca. Ahora. Una. Que tenia por de carregar-me ja no la bota, sinó això. Si trenco això, adeu, perquè és l'únic que connecta la bota amb la fixació. De fixació en tinc de recanvi, però si es trenca aquest aparell, adiós. Bé, tot just avui estem a dia 29 de novembre, fa exactament un mes que vam començar l'expedició amb en Carles. La veritat és que si mirem els números, les xifres d'aquest mes és per deprimir-se, per desmotivar-se, agafar i marxar, perquè a aquest ritme no arribo al Pol Sud ni a finals de gener, quan torna a començar la tardor d'aquí a Antàrtida. Però bueno, s'ha de ser optimista, pensar que jo veig que cada dia el ritme va millorant, una mica perquè baixo el pes del trineu, l'altra mica algun dia millora una mica el trineu, tot i que avui ha estat un caos, ha estat un merder impressionant. De veritat, era molt difícil avançar, encara no entenc com he fet 18 quilòmetres, però cada pas, has d'estirar el trineu, cada pas has de fer el pas, fer la força de físic i després estirar el trineu. Doncs, a la vostra salut. Una de les coses que més em preocupava era desmuntar i muntar la tenda, perquè ja ens costava entre dos. Bé, acabo d'arribar després de 8 hores i mitja arrossegant aquest carall de trineu. Avui fa un dia magnífic, sol, no ha fet vent i com que fa tan bon temps aprofito per gravar, perquè estic tot sol i costa molt de gravar, perquè cada moguda que s'ha de fer aquí s'ha de vigilar de no quedar congelat i de no fer cap errada. Per això ara us ensenyaré i gravaré com munto la tenda, que és una història tot sol. És una tenda molt segura, molt bona, però una mica difícil de muntar. Entre dos, imagineu-vos tot sol. És un veritable cunyàs. Bona nit. I clar, i el moment que va entre que arribes, que tens la tenda muntada i que te'n vas a dormir és un plaer. Agafes caloreta, eixugues les coses, menges, escrius una mica, et connectes a l'ordinador per enviar la crònica i després a dormir. I després, el pitjor moment del dia, el més dur, el que requereix més força de voluntat, és l'aixecar-se, el sortir del sac. Perquè fora normalment sents vent, es mou la tenda, ara precisament no s'està movent. Ara ha parat una mica el vent, però clar, hi ha una tangana fora impressionant. Saps que sortir del sac és començar a la canya dura durant tot el dia i a més estàs tan calentonet al sac que de veritat que costa molt. És el moment, per mi, més dur de tots, a l'aixecar-se. Mira que normalment m'encanta aixecar-me i no tinc mai problemes, però... Bé, aquí es veuen més clares les muntanyes de Thiel. Això vol dir que ja he superat el 50% del trajecte. Ara les deixo a l'oest, jo em vaig de pet cap al sud.
feia molta il·lusió veure-les i ara a partir de demà me'n començaré a allunyar i ja no veuré cap més relleu a l'horitzó fins que vegi la base amb un 100 cot del Pol Sud. Visca les muntanyes de Thiel. Era un gran objectiu arribar aquí. Era un gran objectiu. Ara tot està millor enfocat, però encara queda molt. A partir de demà ja només veuré aquest paisatge. Vinga. Ara, per estar sol i que no se't faci insuportable, jo crec que és important aquí que un estigui bé amb ell mateix. Si tens alguna cosa a dins que et grinyola, que no tens ben resolta la vida normal, jo crec que aquí se't desfà i pot arribar a prendre decisions molt dràstiques o a no suportar estar aquí sol. que estem amb la història, és difícil. I jo vaig dir que no estaria aquí ni per Nadal ni per Cap d'Any. I realment, bueno, la vaig encertar totalment. Porto 5 hores caminant i només veient això. No sé si ho aprecieu. Molt bona vista, no es veu res. Només puc veure la punta dels esquís. Durant més de 9 hores. Tenint el rumb. Tant contra la persona i la persona aquí és bastant pla. Però no es veu res. Zero visibilitat. Mira, es faig una panoràmica del famós paisatge. Ja es veu. Aquí el trineu. Aquí sí que l'arribo a veure. Res. No hi ha absolutament res de vista. Dia catxondo. A més, estem a menys 23 graus de temperatura. Però fins i tot tinc calor del que tinc que estirar el trineu. Bueno, vaig a continuar batejant cap a no sé on. Estava preparat per passar molt fred. Estava preparat per esforçar-me molt. Estava preparat per viure amb incomoditats. Fins i tot estava preparat, i no ho sabia, però veig que estava preparat per fer-ho en solitari. En canvi, me'n dono compte que no estava preparat per passar els Nadals, el Cap d'Any, Reis, fora de la meva família, deixant els meus nanos, una mica per la sensació d'enyorança i l'altra per la mala consciència de que el pare no estigui en unes dates tan assenyalades. I això em costa molt, molt d'assumir, molt, molt. Bona pallissa! Tio, tio, cagaturro. Et donaré un cop de bastó. Oi, què és això? Ui, ui, ui. Mira, fer mateixos per tu. Anna, vols solar? Aurora! Què? Torró! Torró! M'han portat torró! Una postal en el que es veia ell tirant-se un petó des del Pol Sud i un escrit per cada un de nosaltres. Ens el trobem allà, tirant-se un petó. Vam llegir el text de cada un. I farem un munt de coses. T'estimo molt, el pare. T'has portat molt bé. Entrena el tennis perquè et clavaré una pallissa de por. Diu, amor, a l'Antàrtida hi ha el 80% de l'aigua potable del món
I en aquests moments el 80% de tot l'amor que existeix al món... Tots plorant, abraçant-nos allà. Vaig a trucar a la família. I tots preocupats perquè pensàvem, quan truquem a l'Albert se'ns posarà a plorar. Niña! Ja, bon Nadal, Merda. I va ser totalment al revés, o sigui, llavors ens va trucar i... Hola! Niña, bon Nadal! Ens has fet plorar molt, Sí? Hòstia, doncs jo pensava que donaria bon rotllo, això. No, bon rotllo, molt bon rotllo. En aquella estona, realment, vam tenir vam estar tots pensant en ell, estimant-lo molt i sentint molt tots que l'estimàvem i que el trobàvem. El que et posava a la foto aquella, em sap molt greu no està aquí, Martí? Ostres, sí. Jo penso el mateix. Hola, Àlex! Com estàs, amor? Bé. Com estàs content? Sí. Que has cagat el tió, ja? Sí. Tinc unes ganes d'agafar-te i fer-te petons i abraçar-te que no t'imagines. Jo també, pare. M'ha agradat molt el tastat que ens ha cagat el tio. Gràcies, pare, t'estimo molt. Jo també, Anna, t'estimo moltíssim. Un petó molt gran. Mua, mua, mua. Adéu, pare. Avui és 25 de desembre. Ahir vaig sopar molt bé a la tenda. Avui el dia de dinar, un power bar, que està molt bo i molt energètic, però pel dia de Nadal hi ha coses millors. Ara estic fent un descans perquè tant avui dia 25 com ahir dia 24 han estat dies molt durs. Ha estat ple de s'estruguis. El terra és absolutament irregular. Ara us l'ensenyaré amb la càmera una mica. Ahir eren enormes. Anaves pujant i baixant amb el trineu tota l'estona. Inclús tenia por de que se'm trenqués el trineu. Avui són més petits però difícils d'esquivar i tota l'estona vas tirant del trineu. Cansa moltíssim, destrossa l'esquena i a més faig molt pocs quilòmetres. Aviam si veieu una mica el terreny. Espera. Veieu? Tot això són s'estruguis i clar, ho mires així de lluny i sembla mig pla. Però quan hi arribes, doncs clar. Quan vaig fer el cim de l'Everest, em vaig connectar molt amb la Camila, perquè la vaig estar veient a l'Hospital Vall d'Hebron abans d'anar-hi, quan li havien de trasplantar el pulmó i estava amb una pneumònia. Em van dir, quan tornis és possible que no la vegis, aquesta nena. Però li vaig dir que el meu repte era pujar a l'Everest i el seu repte era que quan tornés estés a casa seva. Em va acceptar el repte i em va dir que em dedicaria la seva primera cançó, si feia el cim. Jo vaig dir que li dedicaria el cim de l'Everest. Va ser molt emocionant. Li vaig anar enviant fotos durant tota l'expedició i en un moment donat, ja portava un mes i mig al Nepal, em van dir que estava a casa seva. Quan vaig tornar, vaig contactar amb la Mònica Sans, una amiga meva, que em va acompanyar al trekking de l'Everest, i entre els dos ens vam liar per editar, per gravar la seva primera cançó. Va ser brutal. L'energia fluïa d'una manera bestial, la capacitat de superació de la Camila. És per això que ara aquí, en aquesta expedició, he estat pensant molt i com n'hem estat parlant molt durant aquest últim any amb la Mònica i evidentment amb la Camila i amb el Luis Morate, que és el que va fer la música, he decidit que la meva propera aventura, no esportiva podríem dir, serà com sigui editar, produir, ajudar
en definitiva, tirar endavant el disc sencer de la Camila. Dedico la jornada a Camila Vargas. La gente como Camila son un ejemplo que siempre hay que seguir adelante, aunque a veces pasamos por momentos difíciles y verdaderamente críticos. Ahora ya está trasplantada del pulmón y recuperando una vida normal de nuevo, pero aún está delicada y debe cuidarse mucho. Camila, como seguramente leerás esto, te quiero decir que no podemos detenernos aquí. Tenemos que sacar un disco entero y hacerlo ya. Lo digo en el blog porque así lo lee mucha gente y que quede más retratado. Me comprometo a buscar como sea la financiación mínima necesaria para poder componer, grabar todas las canciones y editar un disco entero. ¡Wow! Me lo dijo, claro, que se iba al Pol Sur. Y pues al principio dije, ostras, está muy para allá. Se le ha ido la chota ya. Y claro, hay que animarle siempre, porque, no sé, aunque él diga que yo soy muy valiente y muy fuerte, yo creo que más fuerte que él no hay nadie. Voy a hacerle un regalo a Camila. Camila, te voy a regalar la primera versión antártica de Lo Puedo Conseguir, la canción que me dedicaste cuando hice cumbre en la cima del Everest. Te la voy a destrozar, ya lo verás, porque no tengo ni idea de cantar, pero como estoy aquí solo, me lo puedo permitir. Sé que no es fácil y sé que lo he intentado, pero yo soy así. La esperanza nunca me ha abandonado y hoy será un día especial, porque voy a tener la oportunidad y todo cambiará. Ser valiente y feliz es lo básico para poder vivir. Emociones, sentirse bien, aventuras, sí lo puedo conseguir. En aquest moment estic passant pels 88 graus en 22 minuts. I és l'últim punt on havia arribat l'home abans de que passés el rol Amundsen per arribar ja fins al Pol Sud. Aquest home era ni més ni menys que l'Ernst Shackleton. És molt emocionant per mi. I ell va haver de recular. Imagineu-vos, jo que penso que ja hi soc, i ell que havia de ser el primer home al món arriba al Pol Sud va recular. He hecho una canción sorpresa para él. Claro, él no lo sabe. Él no lo sabe. No puede saber el nombre. Queden 2 minuts per celebrar el Cap d'Any. Com no he trobat raïm, avellanes. I mira que n'he buscat de raïm, porto 1000 quilòmetres caminant per aquí, em si trobava raïm. Però sempre que he trobat un xiringuito que venguessin fruita m'han dit que aquest any no ha estat una bona collita de raïm a l'Antàrtida i no n'he pogut comprar. Però amb avellanes ja farem el pes. 5 segons. 3, 2, 1... Vinga! 1, 2, 10, 11 i 12! Aquí des de la latitud 89, anant cap al Pol Sud. Felicitats a tothom! La canción que le dedico pues habla de este día que habla de que juntos hemos conseguido hacerlo y pues de que aunque él no está en casa casi nunca, pues que siempre me va a tener aquí para cualquier cosa que necesite. Falten aproximadament entre 6 i 7 dies per arribar al Pol Sud. My
Aquest és l'últim campament. En principi és l'última vegada que campo. Estem a dia 3 de gener del 2012. Estic just davant del Pol Sud. Des d'aquí, ara us ho ensenyaré, veig la base Amundsen Scott, que està situada just al Pol Sud. És increïble. Estic a 5 o 6 quilòmetres d'arribar al Pol Sud. En un moment s'obliden tots els patiments. Ah, mireu. Que content estic! Els 20 minuts al Pol Sud! Quin plaer! Quina satisfacció! Després de 67 dies, la sensació d'haver fet un esforç que val la pena i un treball més o menys ben fet. Estic al Pol Sud, just al lloc de la commemoració amb les banderes dels països que van firmar el primer tractat. Ho hem aconseguit jo, però ho hem aconseguit amb tot l'equip que m'ha ajudat, amb tota la gent que m'ha apoyat. Avui és un dia important. Estem molt contents que hagi vingut, perquè fa molts dies que no el veiem. Ya. Una persona increíblemente valiente, fuerte física y mentalmente. De verdad es que yo, estando sola tanto tiempo, en un lugar tan frío, no sé, yo me he vuelto loca ya. He treballat molt, he connectat molt amb la meva consciència, he repassat molt temes importants del meu jo, però també a la vegada treballar l'amor, evidentment cap a la teva família, en el meu cas molt cap a la meva dona i els meus fills, però també treballar l'amor cap als altres en general i sobretot cap al món. Tenir el luxe, tenir la fortuna d'haver pogut estar en llocs increïbles del nostre planeta, que encara són molt macos, però que veus que estan en risc a vegades, són dèbils, estan amenaçats per la voracitat del creixement i de l'avarícia a vegades humana, doncs et fa agafar una consciència i una presa de posició. És normal en l'Albert, o sigui, no m'estranya en absolut que em plantegi coses d'aquestes, ni Pol Sud, ni Everest, ni moltes més coses que vindran, suposo. Jo sempre li plantejo, dic, tu imagina't que t'estàs allà a punt de morir, moribund, pregunta't, ha valgut la pena morir aquí i deixar el que estic deixant? Doncs hi ha d'haver un punt que has de dir no, plego, o sigui, me'n vaig, això m'estic jugant la vida massa i d'alguna manera... Jo sé que l'Albert s'estima tant a la vida que és capaç de dir doncs no, tu, me'n vaig avall, tu, o truco a l'avioneta perquè no puc més.